Carles Coll és el director de l'Orquestra de Cambra de l'Empordà i va ser el primer en aparèixer a l'escenari. I encara que la música sonava, ell va començar dirigint La Foscor. Mica en mica els músics apareixien per consultar la partitura i poder seguir amb la peça que va marcar l'inici de l'espectacle musical. Quan els 11 músics van aparèixer en escena, van deixar-nos gaudir de les seves interpretacions, però també de les seves petites coreografies. Sense deixar de tocar, els músics vestits de negre giraven sobre si mateixos, s'aixecaven i es tornaven a seure ràpidament al ritme i melodia de la música o feien canvis de posicions molt vistosos des d'una perspectiva general. L'orquestra va anar presentant peces de Brahms, Vivaldi, Strauss, amb gran sentit de l'humor i originalitat. Fins i tot s'atrevien amb petites dosis de teatre, amb històries amoroses entre els músics. Cançó rere cançó anaven sorprenent el públic amb la forma d'interpretar-les. Tant ens podien fer arribar la música amb tot el seu conjunt com amb una combinació força especial. Dos violoncels, un contrabaix i 11 músics en escena. L'originalitat seguia amb la posada en joc d'instruments de dimensions més reduïdes o amb canvis de vestuari molt vistosos. Quan la màquina d'escriure va aparèixer a la sala, tothom ja s'ho esperava amb ganes. Evidentment, va començar a sonar la màquina d'escriure d'Anderson, aquesta vegada amb la gran protagonista present marcant les tecles, les passades de línia i els timbres. I quan el director va decidir deixar els músics sols, aquests es van descontrolar i el públic ho va agrair, ja que es van deixar sentir temes com Yellow Submarine o Eva Maria se fue. Les ulleres de sol van portar els violins, les violes, els violoncels i el contrabaix a l'etapa del rock and roll i sense deixar de tocar el rock més català. Escoltar bona música sense renunciar al sentit de l'humor i la diversió. Aquesta és la clau de l'Orquestra de Cambra de l'Empordà, que va enllestir el seu concert, com a cada peça, amb el braç alçat.